I el nostre trajecte solidari s'atura abans que res amb una proposta molt interessant de vídeos i pobresa de sensibilització a través de la petita pantalla, perquè són les videocreacions a través del segon concurs titulat El teu punt de vista pot canviar el món, que ens arriba des de Mans Unides, una bona manera perquè tota la ciutadania en general pugui dir-hi la seva a propòsit d'aquesta lluita tan necessària. Doncs bé, l'entitat ens explica que ja a aquestes alçades hauria rebut fet i fet el doble de propostes de clipmetratges que ara fa tot just 2 anys a la seva primera edició. Hi ha 2 categories, la general i també la dedicada als escolars. Sucosos premis, i encara hi ha de temps fins a final d'aquest mes, el 28 de febrer. Comencem per veure en aquest ampli reportatge justament quines van ser aquelles videocreacions, aquells clipmetratges, en definitiva, finalistes a l'estrena d'aquest concurs, que podria ser perfectament anual. I si no, veurem quina és la satisfacció que irradien els seus organitzadors en aquest ampli reportatge. Aquest és un dels 5 clipmetratges finalistes en la primera edició del concurs de vídeos sobre pobresa i medi ambient de Mans Unides, sota l'encapçalament El teu punt de vista pot canviar el món. De fet, aquest es va erigir en el primer classificat ara fa més de 2 anys. Titulat Mundo Impossible, el jurat el va triar entre els més de 80 que van respondre a la crida del primer concurs. Una xifra que aquesta vegada es queda curta, i és que abans de tancar edició del Solidària, l'entitat ja havia rebut més de 150 vídeos. Però encara estan a temps de presentar-se més propostes de clipmetratges fins a final d'aquest mes, el 28 de febrer. Els organitzadors es mostren molt satisfets de la resposta que està tenint aquesta segona edició i fins i tot es podrien plantejar convocar el concurs amb periodicitat anual. S'hi presenten vídeos de categoria general i d'altres que ideen els propis escolars. El nivell de qualitat és molt alt, i tant en el que és la categoria general, que està oberta a tothom i que participa amb molta gent d'escoles de cinema, facultats d'audiovisuals, etc., i que fa que el nivell sigui molt alt. I també tenim vídeos amb molta qualitat i molt simpàtics d'instituts, d'escoles, que és l'altra categoria que hem obert enguany. Es tracta de crear individualment o en grup 1 a 3 clipmetratges que no han de superar el minut de durada i poden ser vídeos o animacions, realistes, metafòrics o humorístics, que expressin de forma creativa el punt de vista dels autors sobre pobresa al món, medi ambient i la relació entre ambdós termes. Creiem que és un pas endavant molt important per el que són campanyes d'ONGs. Ja no és només la ONG que planteja eslògans o lemes o propostes de comunicació per donar a conèixer una realitat, sinó que tothom, la ciutadania, pot participar i dir la seva, i és això, és el lema del concurs. El teu punt de vista pot canviar el món, d'això es tracta. Presideixen el jurat cineastes de prestigi, com Jaume Balagueró. Hola, sóc el Jaume Balagueró, director de cinema, codirector de REC i REC 2 i president del jurat del concurs de clipmetratges de Mans Unides. T'animo a participar perquè recorda que el teu punt de vista pot canviar el món. I Santiago Zanú, Premi Goya 2009 al millor director novell per El truco del manco. Entre els premis destaquen una càmera de vídeos professional amb un complet conjunt d'accessoris o el pack de programes de disseny i edició de vídeo. Pel Premi de Votació Popular, Spanair ofereix un viatge a Gàmbia per a 2 persones. I en la categoria adreçada especialment a secundària i batxillerat, Ferrocarrils de la Generalitat ofereix forfets i viatge en cremallera per esquiar a la Vall de Núria a tots els alumnes de la classe que presenti el clipmetratge amb més puntuació del jurat. Aquesta edició compta més amb una sintonia. És la música en fons que ha creat el jove cantant i compositor barceloní d'arrels africanes i extremenyes Crazy Lion. En la seva nova etapa en solitari barreja lletres socials i fusiona gèneres com el reggae, el rap o la música tribal. Per cert, l'acte de lliurament dels premis ja s'ha anunciat, tindrà lloc el 25 de març a les 7 de la tarda a l'auditori del Caixa Fòrum. De ben segur, tots els participants i els assistents hauran interioritzat ben bé el lema d'aquesta edició del concurs i que sona així en l'espot promocional. Digue'm que no és així, pots canviar. Els clips finalistes de la primera edició i els que arriben a aquesta segona els podeu visionar detingudament a través d'internet.
l'entitat ha habilitat des de fa temps aquest web, amb l'adreça www.concursvideomansunides.org. No només els podeu observar, l'organització possibilita que podeu votar els que us hagin semblat millors, en la segona edició. Us heu de registrar i seguir les instruccions al web. És clar que quan abans els participants hagin enviat els vídeos, més temps hi haurà per poder-los votar. Abans de tancar l'edició del programa, ja hi havia inscrits més de 300 usuaris.